SEM per convidar-me a aquesta entrega de premis i també felicitar a SEM per al seu 20 aniversari i felicitar també a totes les persones i entitats que formeu i esteu vinculats a SEM. Anem ja al premi. L'esport és un gran recurs a garantir la inclusió, l'espírit de treball i en equip i la competitivitat, etc. Però també l'esport adaptat és treballar l'autonomia i l'autoestima, vital per a totes i tots els joves amb discapacitat. En aquest cas, discapacitat física, per la seva tasca incansable i el mèrit aconseguit, assumint reptes i sent presents a les competicions autonòmiques nacionals i internacionals, importants a la victòria, però sobretot l'aprenentatge. El Premi Especial del Jurat 2023 és pel Club Hockey Adaptat Dracs. Bona tarda a tots. Primer de tot, donar gràcies a SEM i també felicitar a tots els nominats que esteu avui aquí. Llavors, com a grup, doncs ens fa molta il·lusió rebre aquest premi, ja que dona sentit a tot el que hem estat fent, tot el que hem estat treballant i seguim treballant per tal de donar visibilitat al nostre esport i el fet de demostrar que qualsevol persona amb qualsevol tipus de discapacitat pot practicar un esport i sentir-se part d'un equip. Llavors, perquè nosaltres creiem que l'esport no només ha de ser una possibilitat, sinó que ha de ser un dret per a qualsevol persona. A més, doncs, també el reconeixement d'aquest premi ens ajudarà a seguir treballant i també anima a tothom qui vulgui venir a conèixer-nos, que estem a Granollers, i qui vulgui venir a formar part del nostre grup, doncs serà molt benvingut. I finalment, també, sobretot agrair a totes les famílies del club, ja que tenen un esforç molt per sobre del que haurien i ens donen suport a tots els jugadors en tot el que necessitem. A part d'això, també donar gràcies a tots els col·laboradors i totes les entitats i totes les persones que ens ajuden i també una menció especial per a l'Ajuntament de Granollers, que ens dona tot el que necessitem i ens permet que podem practicar el nostre esport tal com ho fem. Moltes gràcies.